Bona tarda, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per aquesta, jo diria que és una triple activitat. Per un cantó, la inauguració d'una exposició, l'enginy invisible, això no sé, les cometes es fan així, però el parèntesi no sé com s'ha de fer, invisible, dones i tecnologia, passat, present i futur, la conferència Dones, Ciència i Tecnologia, una carrera de fons, que naturalment la impartirà la Núria Salan, i després, barrejat amb això o a part, parlarem d'aquest nou premi que l'Institut ha instituït a partir d'enguany, Premi Creu Casas i Carr de l'Institut d'Estudis Catalans Dones per Canviar el Món. En fi, moltes dones, ja ho veieu, que és lògic perquè és el que toca. Jo estaria espantat, eh? No, no, en absolut, en absolut. Aviam, per donar-vos la benvinguda, jo estic convençut que el paper de les dones a la recerca, a la universitat, als centres de recerca, no és el que hauria de ser. En vaig parlar fa molt temps, tinc un article del 2004 recollit posteriorment en un llibre. En diverses ocasions he parlat de les dones al laboratori, però en aquest cas concret, dones al laboratori i a la càtedra, esmentava diverses coses que, malgrat que han passat gairebé 15 anys, encara són certes avui dia. Bàsicament, deixant de banda aquelles carreres que són més femenines i aquelles que són més masculines, per dir-ho d'alguna manera, la presència de dones a totes les carreres, a tots els graus, hauria de dir ara, ha augmentat sensiblement, i especialment en aquells casos en què el paper de la dona era estrany fa uns anys. Això no passava a biologia. Soc biòleg i recordo que la meva promoció, que aviat farà 50 anys, hi havia meitat de dones, meitat d'homes. Ara, els nois de les promocions actuals de biologia, imagino que passa també amb altres, són una minoria, inclús m'atreviria a dir que espantada i arraconada, perquè amb un 80-90% biologia és una carrera, biologia, les diferents biologies, bioquímica, etcètera, són carreres on predomina els estudiants femenins. I al mateix temps hi ha la situació que aquelles carreres que eren típicament des de sempre carreres per a homes, les dones s'hi han fet un espai de manera molt tímida, ho veurem en l'exposició al començament, però que ara ja no és així, això la Núria ens ho podrà explicar. I malgrat aquesta situació, que és a nivell dels estudiants, a nivell dels investigadors pre- i postdoctorals, després hi ha una baixada terrible que fa uns anys jo crec que s'atribuïa bàsicament al fet que la dona, amb el seu paper de mare i de cuidadora dels fills, deixava poc o molt les tasques de recerca, d'ensenyament a la universitat, allà on fos. Jo no sé si això ara és així o no, el que és cert és que, és a dir, naturalment el paper de mare hi segueix sent, això no, biològicament és així, no sé si els sistemes d'ajudar, que deuen ser molt, han acabat de sortir fa molt poc temps i segurament encara no fan tot el que haurien de fer, d'ajudar a les joves investigadores, a les joves professores, etc., si això soluciona o no soluciona bona part del problema. El cert és que el mateix que deia de fa 30, 40, 50 anys que hi havia alguna dona amb alguna d'aquestes carreres típicament d'homes, ara es comença a veure que hi ha alguna catedràtica, algun cap d'investigació, algun professor d'investigació en algun centre que típicament ha estat sempre masculí i ara les dones comencen a veure's. Que això és molt lent, segurament, que indica una tendència que espero que finalment acabi amb la tan desitjada paritat, no perquè toqui que sigui paritat, sinó senzillament perquè no té per què haver-hi aquesta disparitat, aquesta desigualtat en el món de la ciència. I en altres potser tampoc. Però em sembla, no sé per què em sembla, que hi ha més dones
empresàries, emprenedores, CEO, per entendre'ns, que no pas dones catedràtiques o cap de recerca en els seus laboratoris. I això no té per què ser així. Si la dona ha conquerit l'espai de l'empresa, pot haver conquerit també, o li toca conquerir quan sigui l'espai de la recerca. No només això, en aquest article i en algun altre lloc jo explicava que en el cas meu com a director, com a cap d'algun grup d'investigació i sobretot d'altres coneguts, la resposta al treball i una cosa que és molt apreciada en recerca, la intuïció i la capacitat de fer la recerca com Déu mana i d'insistir i de no abandonar, jo diria que és una característica més femenina que no pas masculina. De manera que en aquells casos tinc coneguts que tenen equips de recerca 90% femenins i estan contentíssims perquè el rendiment és realment molt elevat. Per tant, no hi ha d'haver cap motiu, intrínsecament cap motiu, perquè això no sigui així. Els motius són socials, són de tradició, d'una tradició que, doncs, ja, com que n'hem abandonat tantes, aquesta també toca abandonar-la i començar a fer les coses com Déu mana. Res més, molt content de que hi hagi aquesta possibilitat de l'exposició per un cantó. Ara sentirem a la Núria i amb aquest premi, que és molt sectorial encara, doncs esperem que el paper de les dones com a impulsores de grups de recerca, com a impulsores d'activitats científiques, sigui de moment en aquest àmbit que l'hem reduït a la tecnologia, però que en el futur espero que es pugui ampliar en altres àmbits. Una altra cosa, aquí també personal, m'agrada especialment que el premi porti el nom de Creu Casas, que va ser una investigadora, la primera dona que va entrar a l'Institut, per un cantó, una investigadora que va treballar molt en un món d'homes en el seu moment, la botànica, ara doncs, segur que hi ha tantes botàniques com botànics, però en el seu moment era també un cas anòmal i es va saber fer un camí i molt ben fet amb la recerca en botànica, en el seu cas de molses, que és un grup de plantes que ha deixat bona escola i que a Catalunya en tenim una boníssima representació, per exemple, traduïda en uns atles, uns catàlegs, que estan editats per l'Institut tant en català com en anglès i que són molt valorats en el món de la ciència. Per tant, jo la vaig conèixer personalment, hi havia una certa amistat, malgrat que els camps de recerca eren diferents i per això estic ben content que porti el seu nom. No era tecnòloga, però bé, era una dona investigadora i potser en un altre moment podrem, si les condicions ho permeten, fer un premi amb el nom d'una dona tecnòloga per les ciències en general, per exemple, per compensar. Bé, res més. Això és el que us volia dir, que estic molt content de poder presentar l'exposició per un cantó i per un altre la conferència. La Núria és presidenta de la nostra filial. Una de les 28 filials que té l'Institut, que és una societat de tecnologia, i ella va iniciar la seva carrera en l'àmbit de materials a la Universitat Politècnica fa 25 anys. És professora actualment i sotsdirectora de promoció institucional i estudiantat de l'Escola Superior d'Enginyeria Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa. Per tant, aquesta promoció, que suposo que també dediques una especial atenció a l'alumnat femení, que no deu ser massa abundant encara en aquesta escola, però ara ens ho explicaràs. Ella és llicenciada en Ciències Químiques, Metal·lúrgia, per la Universitat de Barcelona, doctora en Ciència de Materials i Enginyeria Metal·lúrgica per la Universitat Politècnica de Catalunya i des del gener del 2016 és també presidenta d'aquesta Societat Catalana de Tecnologia, que és filial de l'Institut, com us deia. Ha fet moltes coses, a mi m'interessa especialment, perquè això la relaciona també amb l'Institut, a part de la presidència de la societat filial.
ha traduït un dels llibres que tenies fa un moment, aquest d'aquí, exactament. Ciència i Enginyeria de Materials, que és un dels llibres del projecte Scriptorium que amb moltes penes i treballs, perquè són caríssims, l'Institut, junt amb la Fundació Alzina Bofill i amb alguna altra entitat, posen a l'abast de l'estudiant de diferents àmbits catalans, de manera que es trien les millors obres en cada camp, de microbiologia, de ciència de materials, de física, i aquestes es tradueixen al català, traduïdes per experts. Per un cantó, això dona aquesta possibilitat que els estudiants nostres aprenguin amb els llibres més reconeguts internacionalment de cada àmbit, i per un altre crea vocabulari, neologisme si cal, en aquell àmbit. Doncs bé, ella va traduir aquest llibre, ha coordinat un projecte de recerca, el projecte RIMA, des del 2008 al 2016, que ha tingut un reconeixement nacional i internacional com a programa pioner en la creació i consolidació de grups d'interès en metodologies d'aprenentatge en entorns tecnològics. Ha estat coordinadora del programa de gènere de la UPC des de la seva creació fins al 2015, des d'on ha impulsat l'apropament de la tecnologia a la població femenina preuniversitària per tal de fomentar vocacions i captar talent. Ha participat en activitats d'investigació sobre dones i tecnologia, i els seus últims projectes han estat el programa de mentoria i apoderament de dones en l'àmbit de la ciència i la tecnologia adreçats a noies politècniques. Això, noies politècniques, sona fatal, però bueno, ja. Noies politècniques, anomenat M2M, i l'exposició aquesta que inaugurarem ràpidament. Tot això destaca la consciència social sobre la invisibilitat que històricament han tingut les dones tecnòlogues, així com els seus invents i èxits. A mi, de totes, no és, ara em direu que aquí hi ha un biaix masclista, però de totes les dones investigadores m'ha sorprès sempre moltíssim el fet que la intèrpret, l'actriu cinematogràfica, intèrpret de Sansón i de Lila i d'altres pel·lícules, fos una inventora d'èxit d'enginys electrònics en el seu moment, als anys 40, no? Podent ser guapes i llestes. Oh, tant que sí, tant que sí. No, no, però... Molt bé. Deia que... una altra cosa que vull afegir, a part d'aquest projecte i de l'exposició, això és important, que ha estat guardonada en 4 ocasions amb el Premi del Consell Social de l'UPC, 2 distincions Jaume Vicenç Vives de la Generalitat de Catalunya, i recentment, el passat mes de març, la Fundació Orange li atorgà el segundo Premio Mujer y Tecnología Fundación Orange, pel seu exemple de dona volcada al servei de la societat per la seva feina com a docent, investigadora en materials i innovació docent i en metodologies d'aprenentatge, així com en la captació de talent femení i en l'empoderament de noves generacions de dones tecnòlogues en tots els àmbits, enginyeria, arquitectura, informàtica, telecomunicacions, etc. És a dir, la Núria, ella sola, segurament que no tu sola, però ha fet bona part de la feina aquesta que jo deia que era necessària per aquells graus, aquelles carreres on les dones eren anecdòtiques o no hi eren en absolut, i per tant és mèrit seu que avui dia això ja sigui una mica cosa del passat. Enhorabona, i aviam què ens has d'explicar sobre dones, ciència i tecnologia, una carrera de fons. Endavant. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. No ho he fet sola, en cap moment. No ho havia fet sola res. Vull dir, sempre hi ha grans equips de bons amics, bones amigues, bons companys i companyes, que també sense la seva col·laboració no hauria fet res. La primera que no hauria fet mai sola és ser presidenta d'aquesta societat, que si no m'hagués animat un gran grup de companys, la gran majoria homes, no ho hauria fet. Per tant, jo us estimo molt, els homes. Jo necessito canviar això. Doncs jo sóc aquesta d'aquí, la Núria Salán. Sóc professora d'un nom d'un departament que té un nom horrible. No sempre ha estat així, abans era pitjor. Abans era el Departament de Metal·lúrgia i Siderúrgia, i això ho podeu comprendre, que per a l'IGAR va molt mal. I tu dius, què estudies? Metal·lúrgia i Siderúrgia? I dius, ostres, tu, pudor de ranci. Llavors hi vam canviar el nom a Enginyeria Metal·lúrgica. És molt important el tema dels noms, que les coses tinguin un nom atractiu.
I bueno, doncs soc professora aquí a aquesta escola i estic molt orgullosa de ser presidenta de la Societat Catalana de Tecnologia. Jo us he de dir que com que mai havia vingut una dona presidenta de la Societat Catalana de Tecnologia, quan vaig ser presidenta em van venir a buscar per entrevistar-me. I jo deia, ostres, sí que és important això que et vinguin a entrevistar. I em deia, no, no, és perquè la notícia és una dona és presidenta de la Societat Catalana de Tecnologia. I em vaig negar. Vaig dir que la notícia seria un elefant és president de la Societat Catalana de Tecnologia. Això seria una notícia. Però que ho sigui una dona, quan som el 50% de la població, vaig pensar que no. I m'he negat sempre a ser una dona en un titular. Soc la Núria Salam. I això ha estat una cosa que sempre he reivindicat a les meves estudiantes, de dir sou nom i cognom, perquè la invisibilitat, que és el motiu de l'exposició, rau en això, que sempre és una dona va fer això, no. Aquesta persona amb aquest nom i amb aquest cognom. Sí? Doncs, bé, no m'enrotllo més. Històricament, sabem que les dones no hem tingut mai por als obstacles. Hem anat sempre saltant tots aquells obstacles que ens han posat per davant. Tenim un perfil de que històricament el món de la ciència i la tecnologia no ha estat una cosa que ens faci por. Una altra cosa és que hagi quedat recollit, però sempre hem estat per aquí pel mig. Llavors els obstacles no han estat mai el motiu que ens aturi. La dona sempre ha estat vinculada a la ciència i la tecnologia. La Laura Tremosa, que m'havia dit que volia venir, m'hauria agradat perquè us digui que no menteixo, la Laura Tremosa va dir una vegada que les dones havien estat les tecnòlogues de casa, que l'home, home en sentit genèric, era el caçador que sortia a caçar i la dona es quedava a casa, a la cova on fos, antigament, i la seva tasca era que el foc no s'apagués, que el menjar no es fes malbé, que la roba estigués eixuta. Tota aquesta logística era enginyeria domèstica, però li van treure la paraula enginyeria i ho van deixar com tasques domèstiques. I sembla que no té tanta importància, però en realitat era tot l'enginy de com fer-ho perquè tot funcioni bé. Llavors, aquesta és la primera enginyeria en la que clarament hi ha dones vinculades, encara que hagi quedat com a precursores de l'energia amb el sobrenom aquest domèstica. Llavors, fem una miqueta d'història. Jo no sé si aquest soroll és el meu collar. És el meu collar, oi? Doncs penso que me l'acabaré traient i acabarem abans, perquè si no... Això són les coses del directe, no passa res. Ho deixem aquí i me'l torno a posar. Bé, va bé, no? Se sent bé? Vinga. Molt bé. Doncs mireu, fent una història per arribar a les dones tecnòlogues, primer hem d'arribar a les dones de ciència. La primera, que busques, les primeres dones atípiques que busques en aquest, que trobes en aquest món, és la Hipàtia d'Alexandria. Al final de la Hipàtia d'Alexandria, ja el coneixem tots, va ser molt trist, i el seu pecat no va ser sàvia, sinó dir-ho, que sabia coses. Si hagués callat, no hagués acabat com va acabar. Aquest és un fet. Si ets llesta i calles, no tens problema, però si ets llesta i a sobre ho dius, i vols que tothom se n'assabenti, acabes molt malament. Aquesta va ser la primera i va acabar molt malament. Més casos, Maria la jueva o Maria la profetessa? Tothom coneix el bany Maria. Per què es diu bany Maria? Per què no es diu bany Manolo? Doncs perquè hi havia d'haver alguna Maria pel mig. Doncs hi havia la Maria. La Maria la profetessa o Maria la jueva era l'ajudant d'un senyor, un alquimista de l'època, el nom no me'n recordo, tampoc. No m'ha interessat mai gaire aprendre'm el nom. I aquest senyor doncs donava grans lliçons sobre processos de separació, destil·lació, però era la seva ajudanta Maria qui li feia els dissenys, els muntatges, qui li preparava tot. Però la Maria mai no va sortir a cap nota, a cap recull, sempre era el senyor. En un moment donat la Maria li proposa un bany isotèrmic per fer decoccions de plantes i extreure productes sense xurruscar les plantes, sofregir-les a la brasa ni res. I el senyor diu, això no és important, això que és, no ho trobo important. I ella diu, bueno, i ella el segueix utilitzant, i la gent de la zona li anava a demanar a la Maria per maneres de resoldre problemes, i utilitzaven els estris de Maria, les coses de Maria, els enginys de Maria, el bany de Maria, el bany de Maria, i ha arribat als nostres dies com el bany Maria, i gràcies a això, a que el senyor no el va voler, no el coneixem com bany Manolo. Li devem. Però, i això em va donar peu a pensar quantes dones hi ha darrere de grans investigadors que ells sí que han passat a la història. Vindrien noms com la Lisa Meiner amb l'Einstein, la senyora Roentgen, els raigs X,
els va descobrir en Röntgen, que va ser el primer Nobel de Física, però la primera imatge que tenim de rajos X és la mà de la senyora Röntgen. I se sap que és la mà de la senyora Röntgen perquè porta l'anell de casada. I amb aquella imatge Röntgen va escriure, i la senyora, van escriure tot el que podien fer els rajos X i com la matèria podia interactuar amb els rajos X en funció de la densitat, perquè es veia l'anell que absorbia tota la radiació. Ell va recollir el Premi Nobel, ella no va sortir mai enlloc. I totes les, la senyora Lavoisier, totes aquestes senyores col·laboradores que no han sortit, doncs aquesta va ser la primera, segurament, la Maria la Jueva. Però el Bany Maria no és Bany Manolo, segueix sent Bany Maria. Més, Hildegard de Bingen, aquesta dona em va ajudar també a veure un altre aspecte molt important que de vegades no hi hem pensat. Hildegard de Bingen va ser monja, abadessa. Va ser famosa per la seva destresa mèdica, per haver escrit obres musicals, per haver estat formadora, però va ser abadessa. Aquesta dona va ser molt llesta. Va veure clarament que si era llesta acabaria la foguera, tret de que anés al convent. Llavors, quantes dones hi ha hagut que per protegir-se del que s'havien acabat emparades pel convent? Això vol dir, el missatge que jo faig final és, ets bona, ets llesta i podràs dir tot el que vulguis, però no podràs tenir vida familiar o vida personal o vida sexual o vida, digue-li el que vulguis. Vull dir, hauràs d'apartar una part que la resta de la societat sí que tindrà. Llavors tenim moltes dones sàvies darrere d'un hàbit, perquè si no era l'alternativa era la foguera. Home, clar, jo també m'hauria fet monja. Bueno, penso, no ho sé què hauria fet, no sé què hauria fet. Però bueno, segurament no m'hauria hagut de posar en aquesta... Moltes de nosaltres ens hauríem hagut de posar en aquesta tessitura. Faig un salt, i no passaré, no he fet una història cronològica, he agafat uns exemples només per dir-vos altres lectures que he fet i que hem fet, no jo sola, eh? Quan ja comencem a tenir dones de tecnologia, ens trobem amb casos com el de la Hedy Lamarr, una actriu maquíssima, maquíssima, però que avui dinant un company meu professor d'enginyeria, quan li he dit, no, si ella va ser la que va inventar el wifi, el bluetooth, el GPS, a mi em diu, no fotis. Dic, avui mateix ha vist la llum una persona de vora 50 anys que a més es dedica a l'àmbit tecnològic. I aquest és el cas de les més conegudes, però hi ha una pila de dones desconegudes. El que la gent recorda és això, que era actriu. Era, clar, el fet és que quan es va fer l'anunci de la xerrada d'avui, la foto que van posar va ser la de la Hedy Lamarr amb el meu nom. I jo vaig pensar, hi haurà gent que vindrà pensant, un dia ve una tia buena a fer una conferència. I jo pensava, quina sorpresa quan es trobin que la conferència la fa la mare de la Pantoja. No la, aquest senyor, però bueno, a veure, ja ho arreglaríem d'alguna altra manera, eh? Però jo vull pensar que algú haurà vist això i haurà dit, ostres, quina dona més maca que fa avui. Bueno, tampoc estic mal, però... Més coses que hi ha darrere. La cervesa, jo he trobat articles que diuen que van ser unes monges que van descobrir la cervesa. Potser no és un estri tecnològic, però ha ajudat a tirar endavant molts projectes de tecnologia. El rentavaixelles, que està recollit a l'exposició, la Josephine Cochrane. La Josephine Cochrane va inventar el rentavaixelles perquè volia un article, no era per no fregar plats, perquè quan parles de coses domèstiques diuen, ai, coses per la llar. No. Ella el que volia garantir és la higiene. El rentavaixelles, el 90%, s'utilitzen en hostaleria i els utilitzen homes. El 10% dels plats que renten a casa són per rentavaixelles, però és un 10% domèstic. La gran majoria són... És un estri industrial, d'ús industrial, i l'utilitzen indiscriminadament homes i dones. I ella el que va garantir va ser la higiene, a l'hora de netejar. Les galetes amb xips de xocolata, potser tampoc són tecnòlogues, però ens han acompanyat a superar molts exàmens. I també hi havia una dona darrere. El netejador de... Una dona que per cert es va equivocar amb la recepta, d'aquelles coses que dius, ups, s'ha equivocat, que bé, no? El netejador de parabrises, la Mary Anderson. Mary Anderson va connectar unes escombretes al motor de la seva furgoneta per netejar el gebre. Cap llibre de text dels que jo he conegut ha parlat mai d'aquestes dones. Amb una mica de sort sortia el nom de la senyora Curie. Amb una mica de sort. Però cap d'aquestes. En canvi, sortia el nom d'Edison, de Franklin... Aquesta setmana mateix, a una escola de Sant Boi, jo soc de Sant Boi, els nens van demanar
a les mestres que si igual que havien portat metges, policies i altres professions, que per què no portaven un inventor? La mestra es va quedar dient, aquí convido jo ara. I ho va comentar amb les mares, dient, és que no sé d'on trec un inventor. I una mare va dir, jo tinc una amiga que treballa a la Politècnica, potser ens pot ajudar. I li dic, quan m'ho diu, dic, defineix-me inventor. Diu, algú que tingui una patent. Dic, et serveixo jo, que en tinc dues? Diu, oi tant. I jo vaig anar, llavors els van dir als nens, vindrà una inventora. Quan vaig entrar a l'aula, això la setmana passada, divendres, sento un nen que diu, és esta? M'esperava una altra cosa. Novament, la sorpresa de que viene la madre de la Pantoja i no la rúbia d'X-Men. No sé, què és, no sé quina imatge pensen que tingui una inventora, però era jo. Bueno, després és igual, vam acabar rient i tal, després em van demanar autògrafs i, bueno, me'ls vaig fer una miqueta meus. Bueno, però això és el que no t'imaginen una dona normal, mare de família, jo soc una persona normal, amb un rol que s'atribueix a, primer, un home, perquè la mestra anava un inventor, en cap moment es planteja una inventora. Cap llibre de text recull els noms d'aquestes dones. Llavors, l'exposició el que hem volgut és destacar les seves fites i nom i cognoms. I, evidentment, no estan tots. L'exposició està feta en panells perquè pot ampliar-se. Llavors, compto amb vosaltres perquè m'ajudeu a recollir informació que pugui quedar ampliant els panells. La fotocopiadora la veu la Louise Henry, que aquesta senyora li va dir a la senyora Edison perquè tenia una pila de patents. Una pila de patents i el seu nom no surt enlloc. Enlloc. I la fotocopiadora, ara digueu-me que la fotocopiadora és un invent de nenes, com el rentavaixelles, claro, claro, o el neteja parbrises, claro, claro. Vull dir que s'ha fet una interpretació molt particular, eh? Però bueno, anem en quin moment la dona entra a la universitat en l'àmbit de ciència i tecnologia. Perquè tu pots ser inventora, però després anar a la universitat i voler ser sàvia en ciència i tecnologia és una altra història. Al segle XIII arriben les universitats a Espanya. La primera universitat, tot i que els llibres diuen que va ser, la primera universitat va ser la de Salamanca, va ser de Palència. Com que els meus pares són nascuts allà, em diuen, digues-ho tu, perquè si tu no ho dius no se'n recorda ningú. Va estar, sembla, 4 dies i el cinquè la van portar a Salamanca. Bueno, doncs, al segle XIII arriba la primera universitat a Espanya i aquesta és una imatge de l'època. Aquest és l'estudiant, aquest és el mestre, aquest és el porteador de los libros, no hi havia trolleys per portar els llibres i portaven un porteador, i aquesta és la senyora que cuidava que al nen no li faltés ni roba, ni menjar, ni res. Aquest està pendent del postureo i l'única que fa cas al mestre és la dona. A veure, això és perquè vaig trobar aquesta foto i em va fer gràcia. Però el que vull dir és que la dona entrava a la universitat només si era la senyora que cuidava el nen estudiant. Era l'única manera que es contemplava la possibilitat de que una dona entrés a la universitat. Haurem d'esperar el segle XVI per trobar una dona catalana a la universitat en l'àmbit de ciències. I aquesta dona és, no va ser la Juliana Morell. La Juliana Morell no va ser una dona universitària. Aquesta dona, Juliana Morell, és una de les dues dones que hi ha al Paraninf de la Universitat de Barcelona. El Paraninf, la sala del Paraninf, una sala meravellosa, que està plena d'arcs, i jo no me'n recordo qui era una vegada, una conferència d'algú que no m'interessava gaire, perquè me vaig posar a llegir noms, i llavors em trobo la Juliana Morell, dic un nom d'una dona, vaig continuar llegint tots, i vaig trobar dues dones, Sor Inés de la Cruz, penso que és l'altra, i la Juliana Morell, i vaig dir qui va ser la Juliana Morell. Juliana Morell va ser una noia que li van atribuir la categoria de sàvia, en un moment que ella no va anar a la universitat, però era una nena sàvia. I les imatges que, imatges o els gravats de l'època o el que quedi, les imatges que ens han arribat són d'ella amb el vestit de sàvia, que és vestit d'home. La primera dona que trobem a la universitat de ciències la trobem a finals del segle XIX, i és la Maria Elena Maseras i Rivera. Aquesta senyora arriba a la universitat i dic aquesta senyora entre cometes perquè va arribar vestida d'home. Va passar un parell d'anys vestida d'home fins que arriba la segona, que és Dolors Aleu i Riera. Tant una com l'altra eren filles de famílies benestants i la Dolors Aleu va dir que volia entrar vestida de dona. Llavors el pare li va posar un guardaespaldes perquè ningú molestés a la nena. Aleshores, a la que la Maria Elena Maseras veu que la Dolors Aleu porta guardaespaldes, es treu la roba d'home, diu, tatxan, sóc una dona.
i ara podem compartir guardaespaldes? I vale, va, compartim. I llavors arriba una tercera dona, la Martina Castells i Vallespí, i comparteixen les tres guardaespaldes. I el guardaespaldes protegint la nena que ningú els destorbi. Que, no, que les deixin entrar a l'aula, que les deixin entrar a la classe. No sé que les podien destorbar, segurament no deixar-les anar al lloc. Totes tres, arriba un moment que acaben els estudis de medicina i demanen el títol. Ah, no era només que volíeu venir a escoltar, voleu un títol. Si voleu un títol vol dir que voldreu exercir, vol dir que voldreu ser metges com els homes. Vet aquí que aquí entra tothom en pànic i arriba el veto. El veto és un real decret de 16 de març del 82 pel qual es veta l'entrada de les dones a la universitat, punto, fin. No poden entrar. Però aquestes tres ja han acabat. I els pares, que són famílies benestants, diuen si les nenes han acabat i han arribat fins aquí, es mereixen el títol. Bueno, va, vinga, una moratòria. Si ja estaven dintre, que acabin. Llavors, altres famílies diuen si aquestes han tingut títol, les meves filles també poden. I comença a haver una miqueta de moviment social i hi ha un nou real decret, una miqueta de l'any 88, pel qual es regula l'entrada d'una dona a la universitat. S'estudiarà el cas una per una. Evidentment, el que tu havies de dir si volies entrar a la universitat en aquesta època és vull aprendre però no vull exercir. Si dius això, entres. Si tu dius, no, no, però jo quan acabi vull posar un despatx del que sigui, et diuen, doncs, serà que la seva petició queda desestimada. Llavors, bueno, doncs, va ser la realitat de 1888. Això va ser, bueno, jo quan vaig... Jo estava preparant aquesta comunicació i jo m'anava agafant mal de panxa, perquè deia, mare de Déu, senyor, 1888 és no fa pas tant. És no fa pas tant, eh? 100 i pocs anys. Mm? Les dones que trobem de ciències a les darreres dècades del segle XIX són aquestes. De ciència, mireu on estan totes. On estan totes? A medicina, a farmàcia. Hem parlat moltes vegades amb amigues, amb companyes meves de la Politècnica. Les dones tenen una vocació de servei a la societat. La tenim, la tenim. No volem estudiar per estudiar, volem estudiar per ser útils d'alguna manera, per fer alguna cosa que ajudi al món. I això és una evidència. A medicina, que és una carrera molt difícil, està plena de dones. No és que no facin enginyeria perquè els faci por la dificultat, perquè medicina és ben difícil, dret és molt difícil i està ple de dones. El que potser no hem sabut és fer veure com poden canviar el món des de l'enginyeria. Aquest és el punt en el que hem de basar el foment de la captació de talent, perquè està clar quin és l'àmbit que té atracció per elles. Llavors, tenim un decalatge de 6 o 7 segles entre el que fan els homes i el que fan les dones en l'àmbit universitari. Els homes accedeixen tranquil·lament des del segle XIII i les dones fins al segle XIX-XX i amb vetos i reials decrets. Llavors, testimonial és la presència durant les primeres dècades i fins i tot vaig buscar quina va ser la primera dona que va ser professora, que va tenir una càtedra a la universitat i va ser la Margarida Comas i Camps. A l'any 33 té la seva càtedra de professorat, però, això sí, va ser soltera perquè la van avisar de que una vida acadèmica és força incompatible amb una vida familiar. Aquest és un altre dels perfils, havíem vist abans les monges que renunciaven a la seva vida terrena i aquesta no és monja, però bueno, li diuen que mejor soltera i sin compromiso. Abans parlaves de quantes dones catedràtiques tenim. A les politècniques espanyoles n'hi ha 4 politècniques, que són la Politècnica de Madrid, la Politècnica de València, la Politècnica de Cartagena i la Politècnica de Catalunya. Tenim un 8% de dones catedràtiques i moltes d'elles són solteres o sense fills. I això és una data. I és una data. Vam fer un estudi relacionant el perfil personal amb el perfil acadèmic. I el perfil està, aquest estudi està publicat a la web de la UPC. I la gran majoria solteres o sense fills, per pensar-s'ho. Molt bé, llavors, a 1910, ja per fi les dones poden anar a la universitat, quan vulguin, sense demanar explicacions, i dir, 1910? Els meus avis ja havien nascut a 1910. 1910 ha fet 100 anys fa no res. 1910 és més o menys quan es van inventar els acers inoxidables que ho tenim com material modern.
que són del 1914, això és fa 4 dies, que poden entrar les dones a les universitats catalanes de manera lliure. I em vaig trobar, curiosament, que Cambridge, que és una universitat d'aquestes prestigioses, que diu, no, nosaltres som res, uns retrógrados. Fins a 1947 no van poder entrar dones a Cambridge. Això és... Ma mare ja havia nascut. No, no, jo no, però, bueno, però poc després, eh? Vale? Llavors, dones, per dir dones en quantitats significatives, hem d'esperar als 60-70. El baby boom va ajudar molt, jo sóc filla del baby boom, i vam arribar massivament als estudis. Jo recordo quan jo feia... Jo sóc nascuda al 63. Llavors, quan jo vaig arribar a l'institut, l'any anterior havia hagut dos primers de BUP. Jo vaig fer BUP i COU. Havia hagut dos primers de BUP. L'any que jo em tocava fer primer de BUP eren 8. No sabien on posar-nos. Van haver de posar barracons. Perquè no sabien... Van fer un nou institut a Sant Boi a Correcuita perquè està venint tothom i els fills dels obrers teníem dret a formació acadèmica. Quan vaig arribar a la universitat, uns anys després, havia passat el mateix. L'any anterior havia dos cursos de primer i en el meu havia 8 cursos. Com que sóc salant, sempre he estat a primero H, tant a l'institut com a la universitat. I a partir d'aquí després es va posar els números clausos per limitar quantes persones podem encabir. Però durant uns anys, que era tothom que tingui nota per entrar, tothom que es matriculi, vam arribar a, però, així a mogollon. I el canvi social va ser que els pares, els pares treballadors, van veure que era bo que els fills tinguessin formació i que les filles tinguessin formació. Llavors, nosaltres, la meva generació és la primera en la que les dones vam arribar a la universitat de la meva edat, franja d'edat, 5 anys amunt, 5 anys avall, que som la primera universitària de la família, la primera dona que té estudis a la família. Per tant, era un repte que teníem ser una miqueta un model per generacions que venien darrere nostre. Ho havíem de fer bé. Ei, això és complicat, eh? Llavors, vam passar de la universitat elitista a la universitat més pública o de masses gràcies a aquest boom de naixement aquí a Catalunya. I les primeres generacions universitàries són les que tenen quantitat significativa de dones. En enginyeria, quan arriben les dones a l'enginyeria? Mireu, aquesta és la primera dona enginyera d'Espanya, Pilarín Careaga. Pilar Careaga va arribar amb una altra amiga, van arribar les dues, a Madrid per estudiar enginyeria. L'amiga ho va deixar i ella va acabar la carrera. Però quan va acabar els estudis li faltava la darrera prova que en aquell temps es feia a la Politécnica de Madrid, que era l'examen de conducció de locomotores. Llavors, la companyia de Trens del Nord, que era la Renfe de l'època, diu, sí, home, ara deixarem que la nena ens agafi un tren, ves que no ens el trenqui. I no la van deixar. Durant dos anys, Pilar Careaga no va poder acabar la carrera perquè li faltava l'examen de conducció de trens. Aleshores, quan va aconseguir el permís i va examinar-se i va aprovar i va ser la primera dona enginyera, ella li havia fet tanta ràbia aquest període que havia hagut d'esperar que el primer que deia és i sóc la primera dona conductora de trens d'Espanya. No va exercir mai d'enginyera, va ser alcaldessa de Bilbao, la primera i única alcaldessa que ha tingut la ciutat de Bilbao. Aquesta també és una altra, no ha hagut mai cap altra dona alcaldessa de Bilbao. La segona enginyera d'Espanya ja va ser catalana, la Isabel de Portugal Trabal, a qui vaig tenir el goig de conèixer-la. Va ser la primera dona titulada a la Politécnica, no cal que us digui que va ser l'única dona a tota l'escola, i jo la vaig conèixer, una dona molt potent, una dona molt interessant, però, perdoneu-me el que vaig a dir, la sensació que vaig tenir és que aquesta senyora l'havien educat, el seu pare la va educar com el fill que no va tenir mai. El pare era un empresari tèxtil de l'època i volia tenir un fill enginyer. I va tenir la Isabel i la va criar com el fill que havia volgut tenir. Llavors la Pilar era de tracte, els companys deien que era molt competitiva, molt ferotge, i quan llavors va arribar la següent, que és la Laura Tremosa, li van preguntar, tu seràs com l'anterior? I ella no sabia de què anava. Doncs aquesta frase per això em va agradar molt, i la que hi ha posada a l'exposició, que diu que mai no li va fer res embrutar-se les mans. De tota manera, ella deia, no m'ha discriminat mai ningú per ser una dona. Era veritat, però clar, era la mestressa de l'empresa. Llavors és complicat que et discriminin si ets la mestressa de l'empresa. Torno a dir que no estic dient res dolent, només que és un... també hi ha un biaix en el perfil.
La Laura Tremosa. La Laura Tremosa és l'enginyera de més edat viva que tenim a Espanya i a Catalunya. Contava que hauria pogut venir avui. És una persona molt propera a mi, gran amiga meva, i ella va ser la segona titulada per la Politècnica. Quan la Laura Tremosa va arribar amb la seva llarga trena, els companys li van preguntar això, si seria aspra com l'altre, i ella va dir que no, de cap manera. Evidentment no hi havia lavabo per dones, etc etc. Ella explicava a la Laura que quan va arribar a la primera classe de metal·lúrgia, al meu departament, el catedràtic, el doctor Petit, que jo l'he conegut, la va veure arribar a classe, veu els 15 senyors que hi haurien, i Laura: senyoreta, vostè fora, esperi'm fora. La Laura es queda parada, diu: no, vostè fora, escolti, vostè fora. I ella fora diu: jo mirava la roba a veure si anava massa llarga, massa curta, perquè si no anaves adequadament vestit et feien fora de classe. No entenia, m'han fet fora. I ella des de fora sentia com el doctor Petit feia la classe. Quan el doctor Petit va acabar, jo el recordo, un senyor amb ulls blaus, amb una pinta de senyor alemany, te'n recordes del doctor Petit? I quan va sortir li va dir: acompanyi'm al despatx. La porta al despatx i li diu: senyoreta, no li puc fer classe a vostè a l'aula perquè ningú m'ha ensenyat a tractar una dona. I vostè em fa sortir del meu cercle de confort. Per tant, li prego que em permeti que li faci les classes al despatx. I jo li faré les classes a l'aula als seus companys i repetiré el mateix amb vostè. Ella després diu que va ser tan amable amb ella, però que a l'aula, si la veia a l'aula, es posava nerviós i no ho faria bé. Jo el doctor Petit l'he conegut. Ha estat una persona de debò molt amable, molt... Jo vull pensar que en aquell moment... A veure, perdoneu-me la similitud que faré ara. És com si ara em vingués un extraterrestre a classe. A mi no m'han ensenyat a fer classe a extraterrestres. Llavors, probablement el voldria fer classe al meu despatx fins que jo m'acostumés. És el paral·lelisme. I no, això ho he dit davant d'ella i ella ha rigut. Per tant, no estic burlant-me. Però el pobre senyor va reconèixer que no sabia comportar-se davant de dones. I ella és qui em va dir aquesta frase de que la ciència és masculina, que els homes inventen i pensen... I les dones són d'enginyeria perquè pensen per què i trobar solucions a les coses. Que trobar solucions als problemes, això és tecnologia. I aquesta frase m'agrada molt. És seva i jo l'hi he copiat i la dic moltes vegades. Després de la Laura Tremosa trobem dues dones que no només les conec, sinó que han estat companyes meves, que han treballat amb mi. Vull dir, vinc, començo en el Pleistoceno inferior i a la que fa 4 ja estan amb mi. No anem bé. Jo pensava que amb la que fa 200 o 300 arribem a la meva època, tampoc soc tan gran. Doncs la Josefina Maillo i l'Ascensión Riba van entrar a l'Escola Politècnica de l'Escola de Terrassa, en aquell moment Escola Tèxtil, i quan van fer la foto que trobareu fora a l'exposició és la foto del dia del pas de l'Equador. Aquell dia els enginyers, estudiants d'enginyeria, les nòvies, anaven al gran casino de Terrassa a fer un sopar del pas de l'Equador i elles van anar soles. Llavors el de l'entrada els diu: vostès amb qui venen? I elles es miren, diu: venim soles. Diu: no pot ser, aquí totes les dones entren amb el xurri. I vostès, diu: no, doncs nosaltres venim sense xurri, venim soles. I el senyor de l'entrada no sabia com encaixar això, perquè havia dues dones que venien per elles mateixes. Totes dues van quedar-se a l'escola, van fer carrera acadèmica, van fer el doctorat, el van defensar juntes el mateix dia, van ser companyes, i totes dues van voler acabar la seva vida laboral com a catedràtiques, perquè tenien mèrits per fer-ho. I totes dues es van trobar amb el mateix, que van deixar en més d'una ocasió la càtedra deserta amb elles com a única candidata. Jo recordo a la Josefina, l'Ascensión era més britànica i ho patia ella sola, però la Josefina era molt temperamental, era de Béjar, de Salamanca, i la recordo entrant pel departament nostre, que té un passadís tot llarg, donant un cop de porta: jo em vull canviar d'apartament perquè això no pot ser, perquè li havien tornat a desestimar la càtedra i a deixar-la deserta sent ella única candidata. Això és molt lleig. I nosaltres li dèiem: canvia't de departament si vols, però et pots trobar amb el mateix. Però bueno, al final totes dues es van poder jubilar com a catedràtiques. Però es va costar molt d'esforç, a totes dues, molt. Però bueno, llavors a la universitat moderna, la que coneixem nosaltres ara, als anys 70 teníem un 26% de noies. Les imatges de dones universitàries, les que socialment estaven ben acceptades, era aquesta. Bueno, ella és la Doris Day, la nòvia d'Amèrica. I les infermeres, mestres i infermeres. Mestres i infermeres eren les carreres que tot pare volia per les seves filles. Si tu li deies que volies fer una altra cosa, et mirava i et deia: i tu no vols ser mestra? I no vols ser infermera? De tota manera, jo m'agradaria que penseu de les mestres que vau conèixer
quan éreu petitons i petitones, quantes d'aquelles mestres eren solteres? Moltes. La figura de la mestra solterona era un clàssic. Infermeres grans que coneixem solteres, moltes també. Per això de que depèn de quin tipus de vida era incompatible amb una vida familiar. A Castella, d'on són els meus pares, hi ha una dita que és «Mujer que sabe latín ni tiene marido ni tiene buen fin». Doncs això era així. Si sabies molt, potser no et volien. I jo recordo que el meu pare de vegades em deia «Tu no seas tan lista, a ver si luego no te vas a casar». Bueno, pobre pare meu, ara veu que no és aquest el motiu. Jo em puc casar o no per altres motius, però no perquè sàpiga molt o poc. Però sí que hi havia aquesta mica de por de «Si eres molt lista, no te vamos a casar». Doncs això. Llavors, moltes d'aquestes primeres titulades van acabar a la funció pública, perquè la funció pública era la que podies promocionar per mèrits. A l'empresa privada et qüestionaven segons quines coses. Una d'elles, com has comentat, el tema de la maternitat. Llavors, més endavant, augmenta el percentatge de dones i als anys 90 ja estem com a l'actualitat on més del 50% de la població universitària o d'estudiantat universitari és femenina. És normal, recullen el que és la societat. Si la societat està formada per homes i per dones aproximadament en percentatges similars, la universitat hauria de ser així. Però la distribució no és equitativa. A l'any 71 teníem aquesta distribució. A farmàcia més del 50%, a filologia i història, a medicina hi havia poques, a dret també, i un 8% a arquitectura. Enginyeria ni es contemplava. El percentatge era de l'1-2% en aquesta època. Actualment tenim que més del 50% de medicina, farmàcia, dret, periodisme, polítiques, són noies. Entre el 25 i el 38 d'aquestes són noies i entre el 17 i el 27 són d'enginyeries. De les 4 titulacions, de les 4 politècniques que us he dit abans, la que té més dones és la Politècnica de València. I jo vaig pensar, serà pel caloret. Però no, és perquè Belles Arts està posat, ja sé que ets valenciana, no? És per el caloret, ja ho sé que no, Carolina. Però és perquè Belles Arts està dintre de la Politècnica i això és el que fa pujar el promig de les dones. Però si treus Belles Arts, els percentatges estan que arribem per pèls al 30%. Aquest és el mapa de noies a les nostres escoles i no evolucionen gaire. No han evolucionat. Això és com eren fa uns anys i com eren després, vull dir, el 2006-2007 i com són el 2011. I te trobes edificació que ha augmentat o arquitectura, però són les úniques que han augmentat notablement. Les altres o es mantenen o baixen. Vull dir, no estem tenint una millora de matrícula, de població. I aquesta dada em va resultar molt sorprenent. La gran majoria de dones a totes les universitats, tret de les politècniques i de les privades. Ai, arriba la crisi. Arriba la crisi. En moments de crisi, si la família ha de triar, si aposta per la formació d'un fill, ara s'ho repensa. Si només té per un fill, tria pel noi. Hem tornat als anys 60-70, en aquest sentit. Estem tornant a això, malauradament. A les privades hi ha molts més nois que noies. Ai, els percentatges que us comentava, el que tenim a la Politècnica nostra i el més gran, la Politècnica de València, però tot i així estem molt per sota del 53%, que és el global. Aquest és el mapa de la meva universitat. Vermell, homes, blau, dones. Fa goig, eh? Alicia, tu estàs... és ahí... No et ve. Jo estic aquí, el CMM està aquí. Està aquí. Aquests són òptica. Aquests són òptica. Núria Castells, tu estàs per aquí, segur. 709. 709, qui és el 709? Està aquí. El del mes. 702, 709 és aquest. Computadora, arquitectura de computadors. Clar, el teu, enginyeria elèctrica electrònica, està aquí. Ei, sois l'escòria del tablero, nen? No sé com ho veus. Vale? Doncs, on tenim més dones? On tenim més dones? Òptica, arquitectura, agrònoms, edificació, les titulacions que tenen un perfil bio i eco. Els que em coneixeu m'heu sentit i això fins avorrir.
perfil bio i eco, allà on és molt evident que el que estudien tindrà una implicació. Ara em perdonareu el que vaig a dir. Quan jo vaig als instituts i pregunto a nois i noies què volen ser de gran o què volen fer de grans, molts nois, molts, no tots, però molts nois em diuen que volen ser rics. El com seran rics ja m'ho diuen després. Però el primer que em diuen és que volen guanyar diners. Les noies mai em donen aquesta resposta en primer lloc. Potser m'ho diuen en segon. Em diuen que volen fer alguna cosa d'utilitat. I després diuen, i guanyar diners. Però el primer és aquesta funció. Sí? Doncs aquest punt diferencial és el que jo insisteixo moltes vegades a la Politècnica, és el que hem d'explotar per captar talent. Destacar com poden canviar el món, el que no els agradi del món, gràcies a la tecnologia o gràcies a o aconseguint sent majoria o significatives en àmbits on no hi són. No es pot canviar res des d'aquí. Ricard, tu estàs aquí. No es pot canviar gaire cosa des d'aquí, eh? No es pot. Encara que siguis la que més crida. Però ja està, passaria. Per això hem engegat iniciatives per captar talent o per millorar l'empoderament. Una de les iniciatives que parlava el Joan Domènech és el programa de mentoris a l'M2M, en el qual intentem proporcionar a les noies que estan acabant la carrera de totes aquelles competències o habilitats que durant la carrera no han tingut. Tu aprens continguts perquè tens una persona davant que et transmet, però també aprens de la manera de ser d'aquella persona. Les professores dones estan a les matèries bàsiques, matemàtiques, física, química, en els primers anys de carrera. Quan arriben els anys d'especialitat, les dones desapareixen i et trobes noies que en el darrer any de carrera tot el professorat que tenen són homes. Estàs aprenent continguts, però models que els fas per empatia, difícilment pots empatitzar, o sí que pots empatitzar amb un home, però no sé com dir-te. Hi ha models que voldries tenir algú més semblant a tu. Llavors, des del programa de mentories, el que fem és, durant un any, posar la noia que està acabant la carrera amb una mentora, que fan trobades un cop al mes, i parlen de com resoldre conflictes, com resoldre problemes, com viure en una minoria i ser feliç amb una minoria, perquè és la realitat que tindràs. Estaràs amb una minoria. Llavors la Maria Cinta la connecta al programa de mentories, l'Alícia també ha col·laborat, la Núria, jo enredo, tothom que està al meu voltant sap que sóc un perill perquè us enredo ràpidament a tothom pel programa de mentories. Però ha estat una bona iniciativa. El despropòsit té Ada Lovelace. Això és un despropòsit, Núria. Núria és la degana de la FIP. La Facultat Informàtica de Catalunya, la Facultat Informàtica de Barcelona tenia un 40% de dones quan era llicenciatura en informàtica, aproximadament. I ja està, hi havia moltes dones que feien informàtica. De cop canvien les atribucions professionals i en comptes de llicenciatura passa a ser enginyeria informàtica. El mateix edifici, el mateix pla d'estudi, el mateix professorat, tot igual. Mantenen fins i tot el nom de FIP, Facultat Informàtica de Barcelona, però només canvien la titulació, deixa de ser llicenciatura a ser enginyeria informàtica i la matrícula baixa el primer any al 23% i va baixant fins a, quan teniu ara, un 8-10? Un 10. Un 10%. Conclusió. La paraula enginyeria fa por a les noies. No tengo nada más que decir, señor juez. És que acaba... I no pot ser, no pot ser. És un despropòsit. És un despropòsit que l'Ada Lovelace, que ha quedat com a paradigma de la dona tecnòloga, estigui en aquesta situació. Per això ells han hagut de generar iniciatives per captar talent, perquè a més les dones són molt útils des de la informàtica, sí o no? I molt buscades. A més, jo conec moltes empreses que em diuen, però no hi ha gaires noies informàtiques. Ja fa poc a la Fundació Orange, a Madrid, em deia un director, me'n recordo el nom, em deia, mira, veus, aquesta és la sala de quadra de comandaments, i tenia un 30% de dones. Diu, a mi m'agradaria tenir un 50% de dones aquí, com ho faig? I li vaig dir, has de fer una operació a 14 anys vista. I em diu, no, no, la vull per demà passat. Doncs per demà passat, com no les vagis a segrestar i les portis aquí, no hi haurà cap manera, perquè has d'anar a quart o cinquè, a captar talent, a fer que quan estan dibuixant el seu mapa d'opcions a la vida, que coneixen els bombers, els metges, els infermers i tot això, l'enginyeria també hi sigui. Quart i cinquè. I llavors, fer-los una mica de seguiment perquè quan arriben a sisè trien un itinerari de l'ESO una miqueta de ciències. I fer una miqueta de seguiment perquè aquest itinerari de ciències derivi en un batxillerat tecnològic. I llavors tens opcions a que facin enginyeria. Però si no has fet la feina quart,
pocs van a ciències, menys van a batxillerat tecnològic i no arriben a les titulacions d'enginyeria. Per tant, aquesta és la feina que tenim que fer. I no hi ha cap polític que vulgui fer cap acció a 14 anys vista perquè s'escapa del seu mandat. I és així. En Bolònia hem introduït les competències. Aquestes són les competències que la Politècnica ha introduït. Amb el compromís social, nosaltres vam crear un grup d'innovació docent, que és VISCA. VISCA és valors, igualtat, sostenibilitat, cooperació i accessibilitat. Quatre aspectes de compromís social, clarament. Molt bé, jo aquí, emprenedoria i innovació, llegeixo tots aquests i jo enlloc veig que això sigui cosa ni d'homes ni de dones. Per tant, les competències han estat una manera de mostrar que els estudis no són de cap manera ni per homes ni per dones. Tothom pot tenir aquestes habilitats. I la reflexió és, aquest és l'eslògan que vam agafar nosaltres, fes del teu somni el teu futur. Si aconseguim que les nenes tinguin, les nenes i els nens, però sobretot les nenes, que tinguin com a somni ser tecnòlogues, ser enginyeres, ser informàtiques, estem salvats. Però mentre no generem aquesta mena de curiositat, i moltes vegades el problema aquest de no generar curiositat és perquè no han conegut models. El motiu de l'exposició, que és l'enginy invisible, justament, si la població no ha sabut de totes aquestes dones que han fet coses, no les poden posar com a exemple. Si no les poden posar com a exemple, no li poden dir a una nena, fes això i seràs com aquesta. Els hi poden dir, fes això i seràs com aquest senyor. Esto no mola. Esto no mola. Aquest és el motiu de destacar la invisibilitat de les dones tecnòlogues. Seguim buscant un perquè. Encara hi ha motius com dones matemàtiques, dones i que pensen, sí, pensem, aquesta sóc jo en un diari, si jo surto en un diari perquè estic treballant en l'àmbit de l'enginyeria no anem bé, jo hauria de sortir del diari perquè he guanyat un Nobel, que m'agradaria, però bueno, però no crec que està lluny el cas, però que jo surti parlant d'això vol dir que encara tenim molta feina a fer, i que sigui un titular de l'avantguàrdia, dona i universitària, això és un titular de l'avantguàrdia? Jo porto molts anys amb aquesta realitat i no trobo que sigui un títol, però bueno, sembla que és normal, cap a la normalitat, diuen, cap a la normalitat, cap a la normalitat. Bueno, el sexisme subconscient, senyores i senyors, el sentiment de culpa. Parlava el Joan Domènech que pensava que ara havien canviat les coses a l'hora de triar homes i dones i tal. Cada vegada més, en l'àmbit acadèmic, per estabilitzar-te et demanen que facis una estada fora. L'estada fora, si tens criatures petites, costa de fer, perquè les dones tenim sentiment de culpa de marxar de casa. Jo no el tinc, jo sóc una mala mare, jo sóc molt madrastra, jo he marxat de casa quan he cregut convenient, diguem que una familiar que ho pot dir, que jo marxo de casa. Sempre, on estàs? Doncs, fora. I no passa res, les filles encara en parlen. Al programa de mentories treballem això. Si heu de marxar, pel vostre benefici marxeu, perquè el dia de demà els fills marxaran també, i us quedareu vosaltres soles amb el que haureu fet. Per tant, també hem de treballar perquè, en general, els homes no se senten culpables de marxar de casa i deixar les criatures. Són de tots dos? Marxa tu també, encara que sigui teu, i el cuidarà algú. Algú quedarà per cuidar-lo, no pateixis. Llavors, aquest sexisme subconscient fa que frenin, moltes dones es frenin elles mateixes a la pròpia promoció. Et diuen, ai, te promocionaria amb aquest càrrec, i ella s'ho repensa. Ell no, ell diu, vale. Doncs hem d'ensenyar les noies a dir, vale. I després, si és que no, ja se t'estiran. Però d'entrada que també siguin, oi, capaces de dir endavant, perquè encara tenim això, és de l'any passat, eh? Això és de l'any passat. El nombre d'acadèmics. Estem encara en percentatges molt petits. I aquí mateix, a l'IEC, tenim molts més homes membres que dones membres, si no vaig errada per les dades que tenim. Seguim buscant models. S'han convocat premis per destacar les fites assolides per dones en l'àmbit de tecnologia, el Premi de Byron, que porta 7 edicions, el Premi Mujer i Tecnologia, que porta 2, que jo l'he guanyat aquest any, em ha fet molta il·lusió, i el que m'ha donat més satisfacció és saber que s'ha creat aquest, que tots teniu informació, només volia destacar el nom. Una satisfacció impressionant. Ell em va preguntar, estàs contenta del premi que has guanyat? I jo dic, home, sí, però haver-lo d'anar a buscar a Segovia, jo m'agradaria haver-lo guanyat a casa. Però bueno, ara hi ha possibilitat que el guanyi a casa. Però bueno, o no.
ja ho veurem. No, això no era... No, no intentar... Ai, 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 que això ha quedat de tongo. No, no, no. Jo acabo amb aquesta imatge. Sempre que faig una comunicació fora, he d'explicar què vol dir aquesta imatge. A vosaltres no us ho he d'explicar. L'única i la millor manera d'arribar dalt de tot és treballant plegats. Els millors equips que podem tenir mai són equips híbrids. Equips on homes i dones treballen en igualtat. A l'haver-me dedicat a la metal·lúrgia, jo sempre he estat envoltada d'homes. Jo he treballat molt bé, sempre dic que ells han tingut molta sort. Però bueno, llavors, la millor manera és treballar conjuntament i és l'única manera d'arribar a dalt de tot. I aquesta frase m'agrada especialment perquè tant si la diem en català com en castellà com en anglès, no té gènere. Per tant, el futur és nostre. Us agraeixo la paciència, que m'heu aguantat el rotllo, i ara us animo a veure i a criticar l'exposició i a que m'ajudeu, ens ajudeu, si us plau, a fer créixer els continguts. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Núria. No, no us trauré gens de temps, però sí que us volia dir dues o tres coses. Una, estudis recents d'un àmbit que no és el meu, que és el de la paleoantropologia, demostren que aquells senyals que deixaven els homes primitius, i aquí hi ha un viatge, he dit homes primitius, en forma de mans pintades o resseguides a coves, junt amb els dibuixos que feien, un estudi fet amb una vintena de coves europees, coves o jaciments d'aquest estil, demostren que un 80% aquestes mans eren de dones i amb un 10% de nens o nenes i la resta eren d'homes. És a dir, que és molt possible que els dibuixos, els bisons d'Altamira siguin també dibuixos fets per dones. I sempre la impressió, quan veiem alguna reconstrucció, sempre és un home que pinta. No? Exactament. I encara més, a partir de restes fòssils d'homes i dones trobats en aquests jaciments, sobretot a partir de la dentadura, del tipus de desgast, es demostra que no eren els homes que anaven a caçar, sinó que eren els homes i les dones. Anaven a caçar i a recol·lectar. És a dir, això que la dona es quedava a la cova allà on fos cuidant a la família, això no. Per tant, som nosaltres que al llarg de la història hem fet aquest viatge i la ciència, per sort, demostra que la cosa no va per aquí. Un altre aspecte, i no estic advocant ni molt menys perquè retorni l'Emili, però fa uns anys, quan acabaves la carrera, els nois perdien un o dos anys, de vegades més, i quan tornaven per exercir allò que s'havien llicenciat i més tard doctorat, es trobaven que molts llocs de treball els havien ocupat les dones, que després, com que les dones casaven, tenien fills, etc., més o menys la cosa es compensava. Ara no és així, les dones segueixen tenint fills, potser no tant com abans, però els homes no fan la mili, de manera general. És a dir, que és un altre punt en contra d'aquesta certa igualació que hi havia, si més no, els primers anys. No? Després, un altre aspecte que jo l'he viscut amb companyes meves de promoció, alguna de les quals és membre d'aquest institut, hi ha certes professions que, com us passava a vosaltres amb l'enginyeria, que no estava previst que hi hagués dones. Campanyes oceanogràfiques, ja no dic amb vaixells oceanogràfics, sinó amb barques de pesca, que les dones no es podien embarcar perquè, escolti'm, senyora, aquí tenim una comuna, ni vàters ni res, i això és només pels homes. Doncs les dones, dur que dur, s'embarcaven i finalment acabaven fent la seva tesi a partir de la recerca que havien fet embarcades en un vaixell que no estava previst que hi haguessin dones, no? I un altre aspecte, que això m'ha fet gràcia que Oxford o Cambridge, no recordo, que a partir del 47 acceptaven dones, jo crec que especialment la Segona Guerra Mundial, on als Estats Units i a Rússia també i a Anglaterra les dones van haver de suplir els homes a les fàbriques i allà on fos,
potser va haver-hi una mica la consciència de que efectivament podíem fer-ho tan bé o millor, com el cas aquest de les dones que facilitaven els càlculs per al programa espacial americà, ho podien fer tan bé o millor que els homes, per tant, que no tenia sentit deixar-les fora. I la darrera, quan hi ha alguna d'aquestes dones que ha pogut sortir a fora i ha pogut estudiar, com el cas de la Margarida Comas i algunes altres, normalment hi ha hagut algun ajut per part d'algun mecenes, i aquí val la pena recordar Rafael Patxot, que tant per la música com per la recerca, com per la ciència en general, i altres mecenes, però en el cas concret d'en Patxot, que també es va ajudar molt a l'Institut, que va, ell sol va fer un programa de beques per estudiants, per dones joves i que demostraven que podien seguir estudis a l'estranger, a Suïssa, Estats Units, allà on fos, no? I moltes d'elles es van formar i van poder tornar, o no, es van quedar fora, en un moment en què, doncs, els anys 30 i 40, que aquesta situació era anòmala, no? Les dones no sortien a fora perquè tampoc ja no estaven a les nostres universitats. Bé, només això, no us prenc més el temps. Moltes gràcies, anem a veure l'exposició. I si hi ha hagut alguna pregunta, me la podeu fer. Gràcies.